comencem. Senyor Maragall, gràcies. Benvingut una vegada més a la Marina. Moltes gràcies. Ja saps, som mitjans aquí en prop de 40 anys als barris de la Marina i aquesta vegada engeguem un cicle d'entrevistes electorals, una mica també per parlar des del barri de la ciutat, sí, però per conversar també amb vosaltres sobre temes concrets que interessen al veïnat de la Marina. Sí? Llavors, jo per començar li vull preguntar, ara se'n parla molt de polarització electoral, hem començat aquesta campanya parlant d'aquesta polarització i vostè ve i proposa la Via Maragall. Què és això? Bé, en part és precisament la via d'apuntar lluny i de no quedar-nos atrapats en debats de passat o en debats gastats o inútils, no? Jo crec que Barcelona i pràcticament tots els seus barris, la Marina també, tenen prou qüestions de decisió pendent i de millora o de canvi, de transformació, que demanen reflexió i debat mirant el 2023, 24 i el 30, etc. I per tant el debat que ens convé és un debat de present i de futur. I per això nosaltres estem pensant en que aquestes eleccions han de ser de debat entre alternatives, entre concepcions, entre propostes concretes, de com enfoquem com gestionem el present i com afrontem el futur. I per això et dic Via Maragall en el sentit que aquí això demana una certa també ambició, una certa actitud de com governar aquesta ciutat. D'acord. Li vull preguntar, perquè vostè parla d'aquesta mirada cap al futur. Sí. Barcelona últimament s'ha parlat molt, als mitjans, i arreu s'ha debatut on som com a ciutat. Sí. Jo vull que ens comparteixi vostè la seva anàlisi d'on som com a ciutat i després, parlant de futur, quin és el major repte que té Barcelona ara mateix? A veure, on som ara mateix? Aquesta és una ciutat que és fantàstica, com a ciutat i com a espai públic, com a qualitat urbana en general, però que té, a veure com dir-ho, no té un govern que estigui a l'alçada de la ciutat. La ciutat viu, la ciutat té una societat, uns barris, un associacionisme, unes entitats professionals, científics, investigadors, però en fi, que creen, que es mouen, que expressen, projecten en molts sentits, però en canvi no tenim un govern que acompanyi aquesta riquesa, aquesta potència de la ciutat, i més aviat tenim una ciutat, doncs, que està disgustada amb ella mateixa, està decebuda en un sentit, o enfadada. Hi ha masses coses de l'acció del govern actual que no s'entenen o que no es veuen com part d'una determinada proposta d'orientació global per la ciutat. No se sap ben bé on anem i per què fem les coses. Hi ha molt tacticisme i molt poca visió, molt poc horitzó clar. De manera que tenim aquí una ciutat que necessita un govern que s'hi aliï. Necessitem una aliança entre el govern i la ciutadania. Necessitem una ciutat, un ajuntament que tingui lideratge, que expliqui clarament, que assumeixi el risc de decidir cap on hem d'anar, però que ho faci en base a una complicitat treballada, no a una complicitat, no a un clientelisme ni a una representació petita d'un o altre sector. Hem de tenir una mirada ampla, i nosaltres, el nostre projecte, es basa en aquest lideratge, en aquesta complicitat i amb la voluntat d'entendre'ns, de representar a una immensa majoria de ciutadans i dels seus barris, i crec que estem en condicions de fer-ho. D'acord. I si parlem de reptes concrets, podem parlar, jo diria que n'hi ha, diguem-ne, dos que al fons són dos cares del mateix. Un és la desigualtat. Aquí tenim una desigualtat, amb aquest govern progressista, etc., la desigualtat creix. Tenim una ciutat, jo dic, bipolar, on tenim meravelles i excel·lències i èxits econòmics i científics, però al mateix temps tenim un oceà de precarietat. Tenim massa gent que simplement lluita per sobreviure, no per viure. De manera que això és el primer, i ara això vol dir, per tant, reptes associats amb això, habitatge.
Habitatge com a primera i gran qüestió. L'habitatge és el gran fracàs dels últims 8 anys. És responsabilitat de l'Ajuntament i també dels governs de la Generalitat i de l'administració central, però això no és excusa, ens hi hem de posar i crec que tenim les eines, les idees i també des del punt de vista de lideratge i complicitat que ens han de permetre capgirar la qüestió de l'habitatge, que és una condició necessària. I després podríem parlar de la connexió entre formació i treball, que ha de ser una eina fonamental contra la desigualtat. A Barcelona tenim salaris massa baixos, tenim règims de contractació que limiten a massa gent a la precarietat. No estem incorporant la diversitat real d'aquesta ciutat, no la consideren com un actiu, i ens quedem amb les versions més empobridores i menys de menys autoestima, i em sembla que tenim una ciutat magnífica per tornar a posar en marxa. Li vull preguntar, i li demanaré que sigui breu, perquè en el tema d'habitatge vull aprofundir només preguntar-li, perquè no sé si comparteix, però és veritat que venien d'on veníem, i respecte d'on venien, els 8 anys passats s'ha de reconèixer que algun avanç hi ha hagut, o almenys un intent. No sé si vostè això ho comparteix, i si, concretament, l'Ajuntament, què més pot fer del que ja s'ha fet? Que hi ha hagut un avenç, si mirem en xifres, l'avenç és molt mínim, i molt lluny de la necessitat. Avui no tenim a la ciutat processos de l'escala que necessitem, hem de canviar d'escala. Estem parlant de miler en miler i necessitem parlar de desenes de milers. I com es fa això? Això es fa posant en marxa tota la capacitat d'inversió pública, compartida amb la Generalitat. Ara comença a aparèixer, per exemple, en el pressupost d'aquest any, un esforç més significatiu en aquest sentit, però també des de l'Ajuntament es pot fer bastant més en aquest terreny, i sobretot es fa també posant en connexió positiva aquesta capacitat pública amb una determinada acció privada necessària i positiva, si està ben regulada, si està ben acompanyada, si respon a l'interès general. Avui pràcticament es construeix molt o bastant, o d'alguna manera, amb alguna significació, els ajuntaments dels municipis de l'entorn. A Badalona, a l'Hospitalet, etc. A Barcelona poc o poquíssim. I em sembla, i això vol dir construir perquè hi hagi habitatge accessible, habitatge de lloguer, i vol dir també rehabilitar. Hi ha un problema d'envelliment de la nostra edificació a Barcelona. Hi ha una urgència de començar, i això és inversió, és llocs de treball, és creació de riquesa també, la rehabilitació dels edificis de la ciutat que tenen amb una gran proporció més de 80 anys. Necessitem un gran programa de rehabilitació, també vol dir una aliança en complicitat amb el sector privat, però amb un programa concret, liderat des de l'Ajuntament, liderat des del sector públic, i amb una concepció que vagi enllà de només, no es tracta només de rehabilitar físicament, es tracta d'anar de debò a generar el procés de transició energètica, de canvi del model energètic del nostre estoc edificatori, a més de tots els temes d'energies renovables en general. I això vol dir un programa també amb la Generalitat, per exemple, d'instal·lació d'energia fotovoltaica a una bona part dels equipaments públics de la ciutat, escoles, camps, poliesportius, etc., però no només per alimentar aquests equipaments, sinó per distribuir. Això vol dir concepte clau de comunitats energètiques. És un altre gran repte, és una altra gran possibilitat, és una altra gran oportunitat. I amb això estem en condicions de fer també un canvi, un salt qualitatiu en aquesta qüestió, que a més és urgent. Hem d'afrontar els nous reptes que la situació de la pandèmia, de la crisi energètica, dels conflictes geopolítics ens estan exigint. Li anava a preguntar precisament perquè en la idea de conèixer una mica el model, intentar tenir com a ciutadans idees del model que proposeu, en part ja m'ho ha respost, però li anava a preguntar, no sé, si hi ha més sectors econòmics a prioritzar, si podem posar un parell que ens ajudin a definir aquest model que vostè parlava. D'alguna manera ha mencionat el tema de... Però deixa'm dir-li tres. Un és aquest, diguem-ne aquest, que jo en dic construcció segle XXI, que és noves tecnologies,
és connexió amb el país, també, per exemple, amb la utilització de la fusta i els boscos del país que haurien de donar més que suficient, però vol dir connexió connectada amb rehabilitació, amb estalvi energètic i amb transició energètica. I això són molts milers de llocs de treball. No podem seguir depenent del turisme. I per això jo crec que aquest és el primer. N'hi ha un altre que és molt evident, que és en part del que he dit abans. Hi ha una realitat no projectada, no aprofundida d'economia del coneixement. Això vol dir que tenim centres de recerca, que tenim científics, tenim universitats molt potents. Però guanyen molt poc. Però guanyen poc i, a més, no hem connectat prou això amb el que en podríem dir innovació. N'hi ha, però hi ha experiències, hi ha emprenedors, hi ha professionals, hi ha petites i mitjanes empreses. Per això s'ha de convertir en un sector econòmic potentíssim i definidor de Barcelona. Construcció, coneixement i un tercer sector que és, per mi, igual o més important, que és tot el que podria dir d'economia de i per les persones. I això vol dir salut, serveis socials i educació. Això vol dir crear molts llocs de treball, però també amb innovació tecnològica, també amb una voluntat transformadora de la relació entre aquests sistemes. La relació entre salut i serveis socials està per construir o per rectificar en profunditat. I tot el camp d'educació i cultura és una eina potentíssima que no està sent utilitzada amb el grau adequat per crear cohesió, per crear ciutadania. D'acord. I això són els tres sectors, coneixement, construcció segle XXI, persones, serveis personals, serveis públics per a les persones. D'acord. Li vull preguntar també, perquè vostè parla d'aquesta Barcelona bipolar i nosaltres, als barris, la Marina, no només la Marina, sinó que la majoria de barris al voltant de Barcelona, ens toca la part la bipolaritat aquesta més negativa, no? Aquesta on fem el que fem no aconseguint engegar feines que ens permetin una mínima qualitat de vida i, per això, vull preguntar-li concretament si dins tot aquesta alternativa que vostè proposa es contempla millorar tant l'atenció com la inversió en aquesta mena de barris, tant en serveis, en equipaments o altra mena d'inversions, no? Home, és exactament això el que hem de fer. A veure, ara tenim això que en diuen pla de barris. En parlarem més endavant, però endavant. Sí, però no és veritat, diguéssim. No és veritat en la mesura que el pla de barris hauria d'incloure, hauria de representar una autèntica planificació d'inversió molt més potent i molt més en profunditat, i apuntant amb aquestes qüestions que vostè em planteja, amb tota la raó. I això vol dir també plans molt adaptats a la realitat de cada un dels barris de la ciutat. No és el mateix, ni tan sols el mateix la Marina de Prat Vermell, que és pràcticament nou, des d'un altre punt de vista, que la Marina de tota la vida, no? O no és el mateix el Poble Sec que Sants o que l'altra banda del Paral·lel i l'Eixample. De manera que aquí fa falta molta lletra petita i molta actuació des de i amb. Jo quan dic abans complicitat estic dient això, estic dient treballar no des del laboratori o des de la plaça Sant Jaume, té que haver-hi gent molt sàvia i molt solvent, però aquesta saviesa no té sentit si no és capaç de connectar-se i d'entendre's amb la realitat social i amb els moviments veïnals organitzats i amb l'economia de cada una d'aquests territoris, no? De manera que aquí ja des del... Ens hem oblidat del concepte d'urbanisme. Urbanisme vol dir crear ciutat. I aquí hi ha ciutat per crear en aquesta zona, aquí a la Marina, molt explícitament, i quan digui pla de barris aquí vull dir això també. I vull dir revisar la planificació de la Marina del Prat Vermell, d'acord, està feta fa, no sé, 20 anys pràcticament, dibuixada, concebuda. Jo crec que demana revisió i potenciació, i hem de tornar a veure si simplement n'hi ha prou en complir el que estava planificat o tenim coses per afegir, per canviar o per millorar. Hem de poder parlar de la connexió del barri amb el mar,
que avui segueix sent una barrera aparentment Li demanaré perquè aprofundim en aquest cas, però jo li vull preguntar una cosa, perquè és veritat que... Etcètera, i més, la connexió amb Montjuïc, la connexió... Ara entrarem en profunditat al barri perquè són temes que volem tractar concretament. Només sobre el tema del pla de barris. Vostè ho posa en qüestió i jo vull entendre una mica la proposta perquè és veritat que el pla de barris ve d'antecedents d'altres plans ja similars que han intentat una vegada més atendre o, si més no, pal·liar aquesta desigualtat que hi ha a aquests barris. Tot i això, si mirem l'històric, és curiós perquè, per entendre el què es proposa ara? Un nou pla o es proposa descentralització amb inversió? Exactament què es proposa? Perquè és veritat que el pla de barris ve d'uns antecedents que han estat 3 o 4 plans anteriors que intentaven aquest mateix objectiu i que, tot i així, la situació, la veritat, als barris no fa més que agreujar-se. Vostè ho ha dit, la paraula és pal·liar. Hem tingut pal·liatius, però hem de tenir transformació. El pla de barris ha de tenir l'entitat, el muscle, i per tant també les quantitats, els recursos i l'ambició, per ser realment tangibles en termes de resultats pel conjunt del territori que parlem. No n'hi ha prou amb 3 actuacions puntuals, una placeta, un equipament, un canvi, un carril bici... Això també hi ha de ser, segurament. Parlem d'equipar més els districtes, per exemple? Per exemple, sí, però d'equipaments i de vida en general, de vida d'iniciativa privada també. Hem de crear les condicions d'espai públic, de formació professional, de serveis culturals. Quantes llibreries hi ha en aquest barri? Cap ni una. Una que fa de llibreria. A mi em sembla que un pla de barris que no inclogui i no garanteixi que apareguin no una, sinó 3 llibreries, com a mínim, no sé, estic dient, pensant en veu alta, aquí no té sentit. Perquè fa falta una visió integral i fa falta pensar en un pla que, a més, digui les escoles d'aquest barri què faran de 5 de la tarda a 9 del vespre? Què vol dir serveis, equipament capital, patrimoni públic, equipament educatiu i ciutadania en general, des del punt de vista cultural, des del punt de vista lingüístic, des del punt de vista de formació i de retorn en aquest capital humà que tenim i que no atenem en aquests moments. Per exemple, en tots els elements de diversitat que tenim a aquesta ciutat. Aquesta ciutat ha canviat. Tenim prop d'un 30% de ciutadans que no han nascut aquí. I això és un actiu importantíssim, però no l'estem tractant com un actiu. Jo crec que cada barri s'ho sap. Qui són aquests ciutadans? D'acord. Quins drets els reconeixem? La gent gran, com està servida? Per això deia abans economia de les persones i per les persones, que vol dir serveis socials, vol dir dependència, vol dir gent gran solitària, en fi, qüestions que tots segur que coneixeu perfectament a cada una de les vostres realitats. D'acord. Entrarem en un joc a manera de valorar una mica els grans temes de ciutat, però intentarem jugar per intentar ser concrets també i tots són temes complexos segurament, però intentarem ser el més concrets i més breus possible. Aunque és veritat que la complexitat no es deixa... No casa bé en la brevetat. Ara sembla que fer política vulgui dir obligació de simplificar. No. Llavors, li convidaré a jugar com si vostè fos un enquestat i jo fes d'enquestadora, ¿vale? Però ja és el que fem, no? Llavors, sí. Llavors, ara serem més breus encara. Jo li faré alguns enunciats i li demanaré que vostè em respongui en un d'acord, en un en total desacord, en un d'acord però, i en qualsevol cas sempre té l'opció d'explicar, afegir... Però llavors em tornaré a enrotllar i serà fatal. Afegir a manera de titular el que vostè proposa, ¿vale? Comencem. Llavors, li pregunto, primera, enunciat número 1, impulsar més superilles i més carrils bici. Més carrils bici sí, més superilles no. Per què? Perquè necessitem solucions globals per a la ciutat, tant des del punt de vista urbanístic com de mobilitat. I em sembla que la manera en què s'està gestionant el concepte, l'objectiu és compartit, pacificació, reducció de la contaminació, evident. En aquests moments estem produint
accions puntuals que generen efectes secundaris contraproduents en molts casos, que s'estan començant a veure, i nosaltres posarem sobre la taula una solució global de reducció del trànsit i de la contaminació al conjunt de la ciutat, no només a l'Eixample, o no només al centre de la ciutat, també en els barris, i carrils bici vol dir carrils bici connectats, ben instal·lats, per entendre'ns, no com el passeig de la Zona Franca, per exemple. D'acord. Segon enunciat. Seguir el model de turisme sense gaires restriccions als inversors. Desacord. No. I l'alternativa? L'alternativa és governar, és regular, és establir, és a dir, necessitem el turisme a la ciutat? Sí. Necessitem dependre del turisme? No. Hem de regular, i això vol dir, primer, utilitzar bé els recursos derivats de la taxa turística que Esquerra va proposar i que ara tenim, que no s'estan utilitzant bé. Jo, quan veig que es destina taxa turística a finançar concursos de saltos en el Real Club de Polo, doncs més aviat m'escandalitzo, en lloc de destinar-lo al manteniment dels barris víctimes de la massificació turística, per exemple. Però això vol dir acords amb els hotelers, acords amb els operadors turístics, un esforç de descentralització, un acord amb els ajuntaments i amb tot el país per també polítiques de descentralització del turisme, una limitació... Ara estem pendents que es compleixi un acord que es va prendre, que és fem un estudi, com han fet altres ciutats, que digui que determini quina és la capacitat real de la ciutat d'acollida turística, perquè no som infinits, no som il·limitats en aquest sentit. Per tant, estaria bé tenir un criteri i per tant quins instruments donem perquè aquest criteri de limitació quantitativa es pugui aplicar. Ho ha encarregat l'Ajuntament, aquest estudi? L'hauria d'haver encarregat, no ens consta, però ho vam aprovar en plenari, vam decidir que s'havia de fer. De la mateixa manera que podem, també d'acord amb la Generalitat, establir una limitació en la qüestió específica dels creuers, perquè això té unes evidents conseqüències en termes de contaminació i en termes de massificació d'una determinada zona de la ciutat, etc. D'acord. Anem pel tercer enunciat. El pla de barris ha estat útil per pal·liar la desigualtat estructural als barris més pobres de Barcelona, tot i que és insuficient. D'acord, en desacord o d'acord però? En desacord, perquè a mi em sembla que la definició del que passa no es correspon amb aquesta pretensió, que és la que hauria de representar. Però n'hem parlat abans, crec que estem molt lluny que això sigui veritat en aquests moments. Ha de ser cert, però això vol dir un canvi d'escala en la intensitat, en la quantificació i en la modalitat de gestió. Això ha de ser la base del concepte de descentralització. Els districtes han de ser amos del seu pla de barris, diguéssim. A més, amb més recursos. Amb més recursos i amb més protagonisme i amb més capacitat de decisió real sobre la millor aplicació d'aquests recursos. Anem pel següent enunciat. Anem pel bon camí, però cal millorar la neteja i la seguretat. Anem pel bon camí, però cal millorar la neteja i la seguretat. Cal millorar la neteja i la seguretat, sí. Anem pel bon camí, no. És a dir, aquestes qüestions a mi em fa com vergonya que les haguem de discutir en una campanya electoral. Això són els bàsics de la ciutat. Una ciutat hauria de donar per descomptat que té uns nivells acceptables de seguretat, que té una ciutat neta, que poden haver-hi moments i situacions, però que la ciutat està neta i que l'espai públic està ben mantingut. I, a més, hi ha un altre bàsic, i és que la mobilitat estigui garantida, perquè ciutat vol dir mobilitat. Aquí, cap d'aquests 4 elements, seguretat, neteja, manteniment, mobilitat, estan als nivells que definirien, que haurien definit Barcelona. Què s'ha fet malament aquí? Per què som en aquest debat? A mi em sembla que l'evidència, l'estat d'ànim de la ciutat ho posa molt de manifest, això. Aquí fa un any i escaig, quan esperàvem la nova contracta de neteja, pensàvem, bueno, ara tot es notarà molt, tot serà, no sé si tot serà fantàstic, però per fi tindrem... Perquè era evident que la contracta anterior no funcionava, que era, per cert, també responsabilitat del govern. Era i és ara.
l'espai del govern no és la gestió directa de la contracta, però sí la direcció, el control i la sanció, si convé, o la correcció, la rectificació. I tenim una contracta nova i veiem que la ciutat segueix generant els mateixos graus d'insatisfacció de la ciutadania en aquesta matèria. Quan parlem de seguretat, també és evident que jo crec que les estadístiques han millorat molt, però jo crec que el que passa és que ha canviat. La inseguretat també s'ha adaptat als temps moderns, diguéssim. I, per tant, és més complexa de gestionar. Demana més coordinació entre Guàrdia Urbana i Mossos, demana més recursos d'instàncies internacionals, tenim més delinqüència organitzada. Això és, d'alguna manera, també un efecte secundari de tot un model de ciutat i de la dependència del turisme. El turisme, que és magnífic, també fa de coixí de tota una activitat, a més de generar mercat per la delinqüència en si mismo, també és un bon amagatall per molta gent que té altres propòsits. De manera que aquí reduïm la qüestió a més presència, que és un element important, més policia, però jo crec que hi ha molts altres instruments que no s'estan utilitzant. Començant per la justícia local. No tenim... És a dir, quan parlem de seguretat, oi que no parlem mai de justícia? Com si la justícia fos perfecta. Doncs no. I la Carta de Barcelona preveu unes possibilitats de comptar amb una justícia adaptada a les modalitats del que vol dir seguretat de Municipal de Barcelona, i en canvi no tenim l'instrument. D'acord. Però, de totes maneres, la millor política de seguretat és la que dèiem abans, parlant d'economia i parlant de desigualtats. La millor política de seguretat és educació, és treball i és habitatge. I això t'asseguro que és directe. No pot no ser immediat, però sí és fonamental. Si no, ens contentem sempre en analitzar i en enfadar-nos amb els efectes del que passa a la nostra societat. Però les causes estan aquí. La llei d'estrangeria és una fàbrica d'inseguretat. La irregularitat amb la que obliguem a viure molta gent és una fàbrica d'inseguretat. La lluita per la supervivència obligada és una fàbrica d'inseguretat, naturalment. Podem fer veure que no ho veiem, però ens equivoquem. D'acord. Un últim enunciat diu: cal pactar amb les èlits econòmiques de la ciutat per aconseguir projectes potents. Cal pactar amb el sector privat en general, no amb les èlits. Cal pactar amb qualsevol... Cal mirar els ulls, els poderosos. Per això necessitem una institució pública forta, un ajuntament conscient de la seva pròpia força, que vagi a tractar amb els poderosos sobre la base d'un objectiu de regulació que respecti l'interès general. No tenia per què respectar pretensions de retorn de beneficis de 2 xifres, del 10 o del 12%, en operacions immobiliàries o en qualsevol altre tipus d'inversions. Però hem d'aconseguir que hi hagi inversió privada, també en habitatge, per exemple. Ara el que passa és que ara tenim una regla fantàstica que diu que estableix el criteri del 30%, que com a criteri jo el comparteixo. Però està tan mal definit operativament que l'únic que ha aconseguit és... Frenar. No, frenar, paralitzar, pràcticament. El 30% de cero. Ha de ser el 30% de algo, de bastante. I això vol dir acordar amb els sectors econòmics, però amb exigència des del punt de vista de l'interès públic, evidentment. Hi ha instruments, hi ha molta ciutat per crear, hi ha possibilitats, hi ha instruments urbanístics, hi ha decisions que permetrien arribar a aquests acords. No perquè m'és igual si són elitis o són simplement empresaris normals. El que vull és que respectin l'interès nacional d'aquesta ciutat i que ens ajudin, per exemple, a resoldre el tema de l'habitatge. Avui no hi ha oferta de lloguer en aquesta ciutat. Un pis en lloguer es converteix en una subhasta. Això és absurd. Subhasta abusiva, encara. Subhasta abusiva, a sobre. Sí, clar. Només fa que contribuir a acabar d'expulsar i Aquí hi ha un tema, si voleu, que no n'hem parlat, que és la joventut d'aquesta ciutat. Un tema que també volíem parlar. Que té a veure amb tot això. Sí, que està marxant.
No sé si vol fer 2 cèntims sobre els joves, perquè és veritat que és una pregunta que ens l'hem deixat, però és una realitat que Barcelona perd joves... Per joves... Però cada any d'una manera significativa. Perd actiu col·lectiu, perd iniciativa, perd talent, perd capacitat cultural. Què es pot fer per retenir-los? És això que dèiem, és polítiques d'habitatge i de connexió entre formació i treball. Jo vaig a determinats instituts d'aquesta ciutat i em meravello. Jo et recomano. El que passa que estan just exactament a l'extrem contrari de la ciutat, no? I segur que aquí hi ha realitats equivalents i positives. Ahir estic parlant de l'Institut Tecnològic de Nou Barris, on hi ha un institut de formació professional si n'hi haguessin 10, tots els nois i noies que surten d'allà tenen ocupació i bon salari pràcticament d'una manera immediata. Ara, això està molt lluny de ser la característica general, no? I aquí també, com en altres temes, això comença a ser necessari aplicar-hi uns ulls metropolitans. En aquell institut, com aquí en molts de la zona franca, venen gent, allà venen de Santa Coloma, aquí poden venir del Prat o de l'Hospitalet, i està bé que sigui així, però també vol dir que hem de tenir molta més capacitat. Tenim la formació professional connectada amb l'activitat econòmica de la zona franca, amb les indústries, amb la SEAT, amb la ex-Nissan i futura Silence, etc. Tenim, ni molt menys hem esgotat les possibilitats de la connexió intel·ligent entre servei públic d'educació i capacitat de creació d'ocupació i capacitat d'ocupació de llocs de treball amb dignitat. Hem de pujar el salari bàsic i mig de la ciutat. I per això nosaltres proposem, com fan en ciutats americanes, apuntar a un acord per obtenir un salari mínim de ciutat. Més o menys quin hauria de ser, té idea? Aquí hi ha xifres, jo crec que ara ja estem al voltant quasi dels 1.500, com a mínim. Perquè em sembla que no és el mateix el salari mínim de Barcelona que el de... No pot ser el mateix, com és d'ara, que el de qualsevol poble de Castella-La Manxa. Em sembla que és molt evident en termes de cost de la vida i en termes d'exigències del que vol dir moure's, treballar, etc. D'acord. Però això és possible. Hi ha una dificultat legislativa i també hi ha una actitud contrària de patronals i sindicats, a vegades, que prefereixen comptar amb aquestes grans xifres que representen. I això és un terra que cal assegurar, i ho puc compartir, el mínim per tot el país. Molt bé. Però aquest mínim per tot el país no té per què ser incompatible amb un mínim per realitats com la nostra, diferenciades. Senyor Maragall, li vol convidar a parlar de la Marina ara, canviar una mica l'enfocament, i a la Marina hi ha reivindicacions històriques, necessitats també que són àmpliament compartides per la gent i el veïnat que vivim aquí, i com sempre, potser, continua sent encara el tema de la mobilitat, no? La mobilitat als barris de la Marina ha estat de tota la vida una reivindicació, sobretot la connexió amb el metro, en la xarxa de metros de la ciutat. Aquest govern, és veritat que se li ha de reconèixer un esforç que va fer per fer arribar o fer les gestions que fossin possible la posada en marxa de les parades de Foneria i Foc. Tenim la línia 10. La línia 10. Que va fent la seva... Va fent la seva. Tot i així... Falta motors. No és motors, que ja està el barri construït, els veïns ja estan arribant, però encara aquesta parada no dona servei. I a sobre, no només això, sinó que, tot i que estigués motor, tampoc no podem arribar encara al centre de la ciutat. Saben que això és un projecte, un megaprojecte molt gran, que depèn de moltes administracions, però què més es pot fer des de l'Ajuntament per intentar... Hem de parlar a fons i estudiar tècnica i socialment les possibilitats de la línia 2 que havíem arribat a concebir en un moment determinat. És partidari recuperar aquest projecte? Jo soc partidari de recuperar com a mínim la idea i de posar-la efectivament i seriosament i sincerament sobre la taula. I veiem què costa, què representa, quines dificultats físiques, geogràfiques, tenim Montjuïc, però no veig cap raó per no intentar-ho, i em sembla que és molt important.
a més de complementar la decisió sobre una línia de transport subterrani, sobre la línia 2, d'altres mecanismes de connexió per aquesta part amb la ciutat, el Poble Sec, a través de Montjuïc i tot això. I em sembla que hi ha possibilitats i que hi ha mecanismes que ens haurien de mirar. No pot ser que, si no, Zona Franca tendeix a ser, la Marina tendeix a ser al final de... I en una ciutat no poden haver-hi finals. I en una ciutat metropolitana, clar que tenim el riu i tenim el resta d'ajuntaments, però són ciutats, és a dir, aquí ha d'haver-hi vida contínua de moviment i de connexió, d'activitat econòmica, i em sembla que això és essencial. Jo parlava abans d'això de l'obertura al mar i del que ha de passar en el Morrot i tot plegat, i em sembla que aquí sí que hi ha i tindrem oportunitat de presentar projectes, idees sobre això potents. Hi ha això és un tema que afecta el conjunt de la ciutat, però aquí també. Tot el límit port-ciutat. Aquí ens hem acceptat que aquí port vol dir desconocido. No, descampat no, és una riquesa brutal. Contenidors, grans operadors de mercaderies que venen d'arreu del món, quilòmetres d'estacions de càrrega i descàrrega, etc. Però bé, diguéssim, això el que no pot ser és una barrera i no pot ser simplement un obstacle perquè la Marina pugui desenvolupar tota la seva capacitat, especialment en aquesta línia de connexió cap a la ciutat, cap a l'àrea metropolitana i cap al mar, en les tres direccions. Tres direccions. Li vol preguntar per què. Precisament sap que tenim molta nova construcció al Prat Vermell, és un barri que ara la veritat és que està avançant el tema dels pisos, tot el sector privat ha posat la maquinària, ho ha engegat i això avança a bon ritme. Li vull preguntar com valora com s'està fent allà i què s'ha de prioritzar en la seva mirada, perquè ara ve un moment cabdal, no?, que pot servir per una transformació sencera de tota aquesta zona o bé pot continuar una mica en la dinàmica que no es mogui res, no?, que era el que vostè parlava aquí. Com valora lo del Prat Vermell i què s'ha de prioritzar aquí? Jo crec que el Prat Vermell, menys mal, que està en marxa i que avança a bon ritme, com deia vostè. Jo crec que hi ha un tema d'actualització de la visió global del barri, que no veig cap raó per no intentar-ho. Que no vol dir fer enrere, no vol dir revertir, ni molt menys, al contrari. Jo crec que hi ha un tema qualitatiu aquí també. Estem creant ciutat. És una de les poques zones de la ciutat on estem creant ciutat. Per tant, és molt important la qualitat amb la que creem aquesta ciutat. I això afecta tant els edificis en si mateixos i a la manera de concebre els habitatges i l'activitat econòmica que pugui haver-hi, com el conjunt de l'espai públic. Jo crec que tenim cases però tenim poca arquitectura. Necessitem personalitat. La Marina ha d'exercir la seva capacitat de definir caràcter propi a través de la creació de ciutat com està fent ara la Marina del Prat Vermell. I em sembla que això està una mica... Funcionen els projectes, els números surten, els inversors fan el que han de fer. Però, home, jo crec que cal també aquí un lideratge públic que hi afegeixi amb això un segell que només serà el que toca si és compartit amb els veïns. Tota creació de ciutat nova implica també un canvi de ciutadania, una novetat. Ja està bé que sigui així. Ara, això vol dir que el barri ha d'exercir també un cert lideratge per acollir, per compartir i per construir un clima, un civisme, etc. No poden ser una realitat absolutament nova que no tingui res a veure amb la història, amb la tradició i amb el que és aquest barri. A mi que tant des del punt de vista urbanístic, arquitectònic, com des del punt de vista diguéssim, sociològic, a mi sembla que hi ha tota una feina a fer que demana aquesta complicitat entre l'Ajuntament i la ciutadania de manera molt, molt intensa. I després hi ha tot un segon aspecte que és això que dèiem abans, llibreries, per entendre'ns.
quin segell té la Marina Vermella en termes de qualitat, no només econòmica o no només habitacional, sinó també com a espai urbà amb la màxima dignitat. I, per tant, què crearem aquí? No? La Marina Vermella què afegirà a la ciutat? Què oferirà a la ciutat? Per què els ciutadans de la resta, quins motius tindrem per venir aquí? Precisament és una preocupació compartida també perquè la dinamització econòmica que hi ha a la zona, vostè parlava del port, però és veritat que també tenim el Consorci, tenim la Fira, ara tenim els edificis de la Generalitat. Tot això genera una economia importantíssima que hauria de ser una oportunitat extraordinària per a la gent que vivim aquí a la zona i tal com vostè ha descrit, no acabem d'aconseguir aquesta connexió. Hi ha uns beneficis que no acaben d'arribar ni a manera de projectes ni a manera d'oportunitats laborals i fins i tot les oportunitats de negoci pel petit comerç, fins i tot això no acaba d'arrencar ni al Prat Vermell i en general en la zona. Mica en mica va guanyant, és veritat, en termes generals, però al Prat Vermell encara això no es visualitza. Preocupa en la Marina. Jo crec que falta exactament això que dèiem abans, però falta un lideratge públic capaç d'arrencar el motor de la complicitat amb el veïnat i amb la ciutadania per aconseguir aquests resultats. Aquí, si no, correm un risc que és com si estiguéssim fent implantes, diguéssim. I la ciutat no necessita implantes, necessita barris, necessita vida, i necessita continuïtat i connexió, el que parlàvem abans. Si no estem fent illes, no? Illes urbanes, no? Mons, això és nou. I no pot ser tampoc que els edificis de activitat econòmica siguin els de la Generalitat, siguin també en aquest sentit diguéssim mons tancats de gent que arriba cada dia, aparca el garatge de sota, treballa al despatx i se'n va. No? Aquí hem de crear vida, i vida comercial, efectivament, i vida cultural al voltant, perquè això sigui, efectivament, ciutat en tot el sentit de la paraula. No? Això és lideratge també veïnal. Això també és l'actitud amb el que la ciutadania d'aquí assumeix, això. Jo crec que si ho mirem amb desconfiança, que potser hi ha una explicació, a què vienen estos aquí? No? Què significa? Com ens canvia? Més va posar-s'hi i assumir-ho, i jo crec que interpretar-ho positivament. Penso que ara hi ha una mentalitat oberta. Sí. En certa desconfiança perquè l'experiència fins ara ens porta a que no hem acabat de rebre beneficis d'un consorci que ja porta anys allà, d'un port que el tenim aquí al costat, però que ni tan sols projectes als barris que té al costat i on també acabem tenim unes repercussions directes de tota la feina que hi ha allà. Aquesta experiència és veritat que hi ha una sensació de mirem cap a on anem, però és una oportunitat. Seria que els instituts i les escoles d'aquí tinguessin les vies de connexió amb tot el món empresa dels polígons industrials de la zona franca, que signifiquessin efectivament una relació natural. I per què no hi ha això? Com és que això no hi ha encara? Perquè no hi ha el govern que impulsi. T'asseguro que és una part del compromís més de fons amb això. Hi ha un tema d'actitud, hi ha un tema de rol de lo públic aquí. No podem resignar-nos o simplement tenir por del privat o desconfiar del privat i per tant mantenir-lo lejos. És al revés, hem de tenir la capacitat, la gosadia pública d'anar a mirar els ulls del privat i dir-li, aquí has de jugar. I formació professional vol dir això, connexió, formació, treball vol dir això. I aquí no té sentit que vingui si a més no apareixen aquestes institucions culturals, etc. Tant de bo, senyor Maragall, això sigui una realitat. És bastant, el meu compromís és aquest. Per acabar, li vull preguntar per una última important, no per això menys important, reivindicació també que tenim, que té a veure amb la mobilitat, però no només, sinó que també té a veure amb la fisonomia d'aquest barri, de com va canviant, i aquesta oportunitat que vostè deia, i que el barri també llegeix en positiu, perquè el Prat Vermell és una oportunitat per la Marina. I llavors,
com que és una oportunitat, hem dit, anem a fer un nou passeig que ho venim reclamant i ara per fi s'ha posat en marxa un procés participatiu, però que encara està molt obert, dependrà del tot que això pugui continuar el seu procés que ha d'acabar en la realització del projecte que s'engegui i dependrà del nou govern. És una inversió important. Dependrà del nou govern, però dependrà encara més de si efectivament aconseguim... Nosaltres proposarem la setmana que ve a la Comissió d'Urbanisme que el procés de participació canviï de caràcter, s'allargui i permeti aprofunditzar. Aquí ha aparegut, efectivament, una potència pròpia de barri, de gent preocupada, inquieta i amb capacitat de coneixement per participar de debò amb la definició i amb l'establiment de les millors característiques que ha de tenir la reforma del passeig. I, en canvi, estem fent un procés de participació petit, esquifit. Estem fent el tràmit, diguéssim. Això no és un tràmit, Això és això, com vostè deia, estem decidint el caràcter urbà i la qualitat de l'espai públic del conjunt de la Marina i de la Marina del Prat Vermell. I, per tant, és una oportunitat que no podem deixar passar. No es tracta de decidir una mica millor del que és ara per on passa el carril bici, on hi ha 2 metres de verd, és tota una concepció global del barri que està en joc. I, per tant, jo crec que tenim una oportunitat que no podem desaprofitar i per això estem demanant que aquest procés de participació vagi en sèrio i sigui respectuós amb aquesta... I, a més, vulgui incloure. No es defensi de... Aquí al barri, afortunadament, hi ha cada cop més coneixement, solvència, professionalitat, criteri... Això és això el que ha d'estar. Jo no soc... a veure com dir-ho, populista en el sentit de dir que lo deciden los vecinos, no? Hi han de ser, no? Però hi ha d'haver-hi la interlocució, hi ha d'haver-hi la capacitat d'acord, de complicitat també que dèiem abans, per un projecte d'aquest abast, que és bastant fonamental, perquè això és el que acabarà d'aquí 10 anys. El que avui decidim tindrà molt a veure amb com serà aquest barri, com serà en el millor sentit, espero. D'acord. Diu que presentaran formalment en l'Ajuntament la proposta de que això... Sí, la Comissió d'Urbanisme, que això tingui un període més llarg i més... Una qüestió no menor. No disposem dels informes tècnics necessaris per començar el debat. Si no coneixem bé les condicions, les mesures, les restriccions, els límits, etc., no farem bé la reflexió. I, per tant, és absurd tenir un procés de participació que no compta amb els elements bàsics d'informació que permeten prendre decisions correctament. Desconec la dinàmica de l'Ajuntament, que ho presenteu a la Comissió d'Urbanisme. Hi ha números perquè això pugui tirar endavant o... Sí, el problema no és tant que pugui tirar endavant, jo estic convençut que pot tirar endavant, sinó que efectivament es compleixi. Perquè com que no són acords administratius, sinó que són acords, diguem-ne, polítics, en un bon sentit, és l'opinió de la majoria dels representants. Després el govern té la responsabilitat d'aplicar-ho, però estem massa acostumats a que moltes coses que s'han aprovat en comissió o en plenari, que queden molt bé, que són fantàstiques, però que després... Si t'he vist, no m'acorda. D'acord. Senyor Margar, moltíssimes gràcies i només vull acabar fent també un guinyo a la resta de barris de Sants Montjuïc. És veritat que Sants som un districte molt ampli, nosaltres cadascú molt divers i per tant ens queixem sempre de que aquesta descentralització administrativa, l'administració la sentim molt lluny. Encara. I és un sentiment que he compartit segurament molts barris al voltant de Sants, no? Que no acaben de veure l'administració, tot i que això pot ser molt debatut. De totes formes, també en aquest sentit, li deixo comentar una mica la realitat de districtes que em sembla que són dos, sobretot a la ciutat, que són districtes marcadament diferenciats, no? A veure, jo crec que la qüestió de centralització en si mateixa mereix també una revisió i una actualització en profunditat. Hem rutinitzat la descentralització. L'hem convertit en una suma de llicències d'obres i
pequeñes obres en l'espai públic i com a màxim un cert canal de transmissió de reivindicacions, això. Però cada cop és més feble els districtes en termes de governació, en termes de presa de decisió. Jo crec que això s'ha de revertir. Hem de córrer el risc de la descentralització. Hem de confiar en els representants públics i confiar molt especialment en la relació entre aquests representants públics i la ciutadania de cada una de les parts. Ara, els districtes són heterogenis en si mateixos, no? I és veritat que hi ha... Per això té que veure amb el que parlàvem abans de la connexió. Si Marina i tota aquesta zona estigués més ben connectada amb Sants... Totalment d'acord. Seria molt més difícil que des del districte se n'oblidessin, per entendre'ns, no? Ara pesa molt la història, la tradició, la personalitat indiscutible dels barris de Sants històrics, no? I la zona franca són els altres, no? Doncs han de ser nosaltres, no? I això, el districte hauria de voler dir això. I per tant, però això té a veure amb això, amb les estratègies de connexió, amb les estratègies de creació de ciutat. Home, la potència pròpia que representarà la suma de Prat Vermell complet, més la reforma del passeig, més la connexió amb Montjuïc, etc. Això té que canviar profundament. Ara, de totes maneres, hi ha canvis polítics, canvis en el règim de descentralització, que això afecta a Sants i a tots els altres també. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Hem conversat abastament amb Ernest Maragall, candidat d'Esquerra Republicana a Pels, Diari de la Marina i la Marina FM 102.5. Seguiu en sintonia de nosaltres. Moltes gràcies.